El rei Carnestoltes ha passat per la nostra vila per repartir la disbauxa que caracteritza aquestes festes. Els vilatans i vilatanes es van dirigir a la plaça de l'hotel el dissabte a la tarda per començar la tradicional rua de Carnaval. Les disfresses en grups s'han tornat tota una moda per compartir amb amics i família. És el primer any que ens hem reunit tots per disfressar-nos junts, perquè els nens són petits i aquest ha sigut el primer any que ho hem disfrutat així amb colla. Bueno, ja fa anys que fem una carrossa, sempre hem agafat un camió i l'hem vestit, i aquest any, doncs, tornem-hi. Perquè les nenes es volien disfressar de Super 3 i vam dir, doncs apa, tots. Les papes, les mames i les àvies. I les àvies, sí. 3 carrosses van guiar els assistents pels carrers del poble amb música, coreografies i diversió fins a arribar a l'embalat del Parc del Litoral. Allà els assistents van poder refugiar-se del fred i entrar en calor amb l'espectacle Carnestolejant. La samba va contagiar els nens i nenes i fins i tot els grans. El carrer Nou va rebre tothom l'endemà al dinar de Carnestoltes. El Sirtoc va interpretar diverses peces per animar l'ambient acompanyat d'un vermut. A les 2 de la tarda, tothom a dinar. Adeu, rei Carnestoltes, ens veiem l'any vinent.